i després tenim una espoleta. Així teníem un espai degradat, un espai declarat zona verda, però que no era més que un espai ple de cotxes. I ara un espai que estava ple de formigó l'hem convertit en una prolongació del Passeig de les Xermanies. Fins ara el Passeig de les Xermanies era la gran artèria de la ciutat que unia la muntanya amb el riu. Doncs ara ha pegat un bot al riu i ara sí que vertebra de cap a peus la nostra ciutat. També afavorirà aquest trànsit amable cap a altres serveis molt importants de la nostra ciutat, com és aquest Hospital de Gandia i l'Hospital Comarcal, que tindrà el seu camí natural a través d'aquest parc. Però busca també embellir la nostra ciutat i embellir-ho des de la perspectiva de la humanització dels espais. Gandia s'eixampla i integra l'altra part del riu dins de la trama urbana de la ciutat i permet ampliar els espais per a vianants en un moment en què això és importantíssim, cada volta més. Continuarem actuant en este parc, continuarem incorporant el riu a la trama urbana amb diferents actuacions per a bé de la ciutadania. Son casi 600.000 euros en 2 actuaciones, va a mejorar entornos degradados, va a continuar un entorno verde que necesitaba la ciudad de Gandía para abrirse, para expandirse. Gandía siempre a lo largo de la historia ha sido una ciudad comprometida con abrir espacios públicos a la gente, con hacer que los ciudadanos vivan cada día mejor con actuaciones como esta.